Sueca és una ciutat viva i dinàmica. Els suecans conservem un legat cultural, econòmic i mediambiental que ens ha transmès una personalitat pròpia al llarg dels anys. Les dones i homes que formem Compromís apostem per projectar la nostra ciutat cap al futur a través de valors com l'educació, la cultura i el creixement sostenible. Ens enorgulleix presentar-nos a aquestes eleccions amb els deures fets i un balanç de gestió que demostra que sabem treballar per Sueca. En 4 anys hem restaurat l'ermita dels Benissans de la Pedra. S'ha implantat l'administració electrònica municipal i el camp de futbol ja compta amb gespa artificial. La nostra preocupació per les persones i el seu benestar ens ha portat a conservar la piscina coberta on s'ha aplicat la gestió pública. Hem establert els dissabtes d'oci per als joves. Hem convertit Sueca en seu de la Junta Qualificadora de Coneixements del Valencià. S'ha signat un conveni amb la UOC, la universitat per internet més important de l'Estat, i Sueca té un aulari de l'Escola Oficial d'Idiomes. S'han inaugurat i posat en funcionament tant el Casal Jove com la nova biblioteca municipal, així com el pavelló esportiu de les Oliveretes. En estos anys s'ha obert la nova seu per a tindre una policia local més operativa. S'ha renovat les instal·lacions esportives més antigues i hem internacionalitzat el concurs de paelles. S'ha renovat l'enllumenat públic a LEDs, buscant menys contaminació lumínica i més estalvi energètic. I tot això s'ha fet congelant els impostos municipals. Tenim un ajuntament amb els comptes sanejats que no s'ha hagut d'acollir a cap rescat per pagar les seues factures. Compromís és més que política i partit. Som les persones que compartim una forma d'entendre la vida i la societat i que trobem en la construcció de la nostra ciutat i el nostre país l'energia per continuar. Volem una Sueca amb professionals ben preparats i competents i això comença en l'educació. Perquè a l'hora de decidir el que de veritat ens importa, l'experiència és un punt clau. Perquè una societat que practica esport és més avançada, més feliç, més solidària. Continuarem apostant per l'esport. Somriu en l'esport. Tot i no tindre competències en educació, hem apostat, apostem i apostarem per l'escola, ferramenta imprescindible per millorar el nostre futur. Hem estat al costat de les bandes de música i de tots els grups musicals del nostre poble, perquè estem compromesos amb la música i amb la cultura. Seguirem apostant per una programació cultural estable, potenciant el MIM i crearem un certament de teatre amateur per donar ressò a les companyies emergents. El que pugues millorar en el teu dia a dia farà possible un futur més digne. En Sueca, els joves de Compromís lluiten per fer-ho realitat. Apostem per la festa de les falles, perquè també són cultura i tradició. El comerç dona vida a Sueca. Treballarem de valent perquè el xicotet comerç tinga presència en la vida diària de tots els nostres ciutadans. Seguirem ajudant les organitzacions que comprometen recursos i esforços en millorar la vida de les persones amb dificultats. Denunciarem davant de totes les institucions la desprotecció dels nostres agricultors, comprometent-nos a lluitar perquè obtinguen els recursos i el reconeixement que mereixen. Protegirem els nostres animals perquè som un poble civilitzat. Des de l'Ajuntament hem treballat sempre en la mirada posada en el ciutadà, tot i els pocs recursos de què hem disposat en els últims anys. Hem aconseguit ser seu de la Junta Qualificadora de Coneixements en Valencià. Gràcies a tots els suecans i suecanes, també som seu de l'Escola Oficial d'Idiomes. En cultura tenim la millor programació de tota la comarca. Hem apostat per la gestió pública de la piscina. Tenim una relació fluida i constant amb tots els clubs esportius i, a més, continuem invertint en les escoles públiques. Hem eliminat les barreres arquitectòniques de tots els edificis municipals. Hem llevat la taxa del centre ocupacional municipal front a la que va imposar la Conselleria de Benestar Social i hem estrenat nous edificis, com són el Casal Jove, el pavelló de les Oliveretes i la Biblioteca Municipal. I un llarguíssim etcètera, sempre pensant en les persones. Raquel Tamarit és l'actual portaveu de Compromís a l'Ajuntament de Sueca, on ha destacat el seu treball en les àrees d'educació, joventut i recursos humans, les últimes responsabilitats municipals. Una dona preparada i amb experiència de gestió per a ser el relleu generacional, la primera alcaldessa de Sueca.
Raquel Tamarit encapçala un grup de suecanes i suecans que tenen un compromís clar: treballar per Sueca, perquè som la millor opció amb experiència. En Compromís volem diferenciar entre els nostres compromisos, que són tot allò que anem a fer perquè està en les nostres mans portar-ho a terme, i per altra banda estan les propostes que negociarem i treballarem per a que siguin una realitat, però que cal consensuar amb la població o amb altres administracions. Foment de l'ocupació. Manteniment de l'IBI, tot facilitant el pagament dels impostos a totes aquelles persones que no poden pagar-ho. Transparència i honradesa en la gestió, mans netes. Mantindrem una programació cultural estable, variada i en valencià, com fins ara. Continuarem mantenint i col·laborant estretament amb les escoles de música, les bandes i els clubs esportius. Establirem els 4 parterres per a l'esplai dels animals. Farem de l'antic escorxador un alberg juvenil per a dinamitzar el turisme de proximitat i els intercanvis culturals. És l'hora, és el moment. Vota amb valentia. Raquel, alcaldessa.